L'actual barri del Colomí de Vilaseca viurà una transformació total durant la dècada vinent que el convertirà en un punt neuràlgic de la ciutat, amb espais més amplis i amb facilitat d'accés al futur tramvia del Camp de Tarragona. Aquest podria ser l'aspecte del Parc del Colomí, que comptaria amb uns entorns pacificats i un ampli pas soterrat per creuar les vies. A més d'aquest pas, el consistori voldria obrir-ne un altre a l'altura del Cap i ampliar el de Ramon d'Olzina. Tot plegat és una idea conceptual embrionària que necessitaria entre 10 i 12 anys per materialitzar-se, però ja s'està treballant amb l'Estat i Adif per tal d'implementar-la. És un concepte d'obrir l'estació a Vilaseca, és una idea també de transformar de diferents espais que ara mateix eren residuals en fer el parc de l'estació, en com integrar tot un àmbit central com el mercat, el parc del Colomí, els seus equipaments esportius, el seu teixit econòmic i comercial. La transformació del barri del Colomí també passa per un possible replantejament del futur del mercat. Un estudi encarregat a l'Institut de Mercats conclou que farien falta entre 10 i 13 milions d'euros d'inversió per adaptar-lo als nous temps. Tot i això, no s'assegura que pugui funcionar adequadament arran de la falta de paradistes, fet que obliga a prendre una decisió sobre la seva viabilitat de cara als anys vinents. El projecte per transformar el Colomí és el resultat d'una posada en comú amb el grup de regidors no adscrits que, quan formaven part de Ciutadans, duien al programa electoral algunes de les idees afegides ara. El regidor no adscrit i alcaldable socialista, Joan Anton Ramírez, ha celebrat l'entesa. Vull agrair a l'alcalde la possibilitat i facilitat en els últims temps de poder tractar, pactar i arribar a propostes com aquesta. Per nosaltres és un orgull d'avui presentar aquest projecte conjuntament i al final el que volem i la nostra intenció és que entre tots puguem fer una Vilaseca millor. El següent pas per part de l'Ajuntament és encarregar un pla de mobilitat que anirà lligat al futur pont vilassecà. S'espera que les primeres actuacions per transformar el barri del Colomí comencin d'aquí a 4 anys.